Què és Sàquia? Sàquia és un temple que està en el Tíbet. Al 2003, no fa molts anys, van descobrir que darrere una de les parets hi havia una biblioteca secreta en gairebé 80.000 rotllos en informació en tibetà. I va ser molt curiós això, perquè dic, ostres, pensava que això només passava en les pel·lícules, però no, és així. I ahir vam veure un film del que tirar, i ens vam adonar que el Tíbet és un lloc que tot el món sabem que existeix, però molt poca gent coneix. I ens va resultar molt curiós. Vam buscar informació sobre el Tíbet, a veure què era, no? I ens vam adonar que és un lloc fascinant, que gairebé ningú coneix. És el sostre del món, on estan les muntanyes més altes, on van néixer les primeres flors. Però no sols això, és un clima extrem, però el més fascinant és la gent que hi viu allí, que té una cultura completament desconeguda. Hi ha coses de la seva cultura, de la seva forma de ser, les seves tradicions, que coneixem completament. I al tirar del fil ens vam donar compte que tenia molta riquesa i que era una cosa molt interessant per a contar. Així que vam decidir buscar molta informació sobre aquest tema i ens vam adonar de tota la riquesa que té. I vam decidir fer aquest projecte. I aquest projecte és com intentem que sigui una aventura, invitar a la persona que vagi a veure-la que descobrisca tota la riquesa que té aquesta cultura, que no és poca. I, bueno, aquest és l'esperit que té aquest projecte, que tant a menuts com a grans els invite a aventurar-se en el que és el Tíbet. Per als més menuts era la història de descobrir un lloc que no se coneix, apenas se sap que existeix, i per a la gent més majors que es pregunte què passa al Tíbet, perquè té una problemàtica darrere. I no és una qüestió de que vulguéssim ficar-nos en temes d'història o polítics, això no té res que veure amb això, però igual que les falles que el dia de 9 de març el foc devorarà aquest projecte, el Tíbet també té una riquesa i una cultura que està a punt de desaparèixer, igual que li passarà a la falla. I invitem a totes les persones que vinguen a visitar aquest projecte que se pregunten el per què. Per què una cultura tan rica està a punt d'esfumar-se. I aquesta és la idea de Sàquia. Espero que vos agradi molt. És un projecte en el que li hem dedicat moltes hores. El curiós de tots això dels noms de Sàquia és que, igual que l'any passat, Rig Veda era un lema difícil de que se li quedara a la gent, però al final vam aconseguir que la gent recordara el nom eixe. Vos prometo que anem a ficar tot el possible per a que el nom de Sàquia se quedi gravat en la ment de tots. Així que espero que vos agradi. Moltes gràcies. Bona vesprada, ja. És un projecte, vaig a parlar del projecte però és un projecte, la veritat, que ha sigut molt esperat, perquè va començar en febrer del 2019, es començar el projecte començarem, com no, en un gran dibuixant, com és José de Santa Eulàlia, que me fa estar a tots els projectes que han fet així en la comissió, i la veritat que no li ha anat mal. Hem treballat els dos junts i la veritat és que jo treballo molt a gust amb ell perquè és un dibuixant que a mi me fa molta il·lusió treballar en ell, no com altres, però bueno, este sí que ha acertat en ell. I bueno, enguany també tenim la sort de tindre a Miguel Santolàlia en pintura en el taller, i la veritat és que és un honor i molt gran el tindre en el taller. Com a tot l'equip que tinc en el taller, que la veritat que se deixa la pell dia a dia en aquest projecte i altres projectes que estem fent, en els temps que estan corrent ara i el dur que és. I bueno, renovar-se o morir, no? La paraula ho diu, no? Tenim que renovar-se, tenim que tirar avant, perquè si no ja sabem on podem anar, no? Entonces, crec que el projecte que el guió el porta a Camir, com no, un altre any més, no canvia, perquè la veritat és que no n'hi ha de canviar quan les coses funcionen. Entonces, renovar-se o morir va ser del cap del Nal, i jo crec que el lema era adequat i molt bo per ara. I bueno, jo crec que la falla, bueno, pues així la teniu, no?
una falla tot el nou estil, no? Sí que de veres que han tingut molt de temps per pensar, i això diuen que és perillós quan jo tinc temps per pensar, però la veritat és que m'ha volcat molt en el projecte este, tenim tot l'equip molt d'il·lusió, tenim moltes ganes de ja presentar-lo, perquè són molts mesos el que el portem treballant en ell, ja ho dic. I la veritat és que, bueno, anem a tornar a competir, com no, en una secció que enguany està molt forta, la veritat és que ha que respetar i respecte a tots els meus companys, i res, dir-vos que tant jo com tot el meu equip, que és grandíssim, estem il·lusionats en el projecte que tenim en mà. Moltes gràcies.